Tots els ciutadans de Catalunya tenen dret a una salut física, emocional i mental plena. L'Estat ha de posar tots els mitjans necessaris per assegurar la salut integral dels seus ciutadans, des de la formació preventiva basada en l'alimentació i en l'activitat física fins a l'accés als serveis de sanitat per curar les malalties i accidents. L'Estat ha de garantir que, en cap cas, el cost de la sanitat sigui un element discriminatori i, per tant, que tothom tingui accés als serveis de salut que necessiti en cada moment. El model sanitari català és un model d'excel·lència. Es va concretar el 1990 amb la creació del Servei Català de Salut i va consolidar un sistema sanitari mixt propi del país amb l'extensió del model a totes les línies de productes sanitaris i sociosanitaris. El CatSalut funciona com una asseguradora pública que garanteix la prestació dels serveis sanitaris a la ciutadania i contracta aquests serveis a diferents entitats proveïdores a càrrec del finançament públic. Compta amb més de 400 centres d'atenció primària i 68 hospitals d'utilització pública, independentment de la seva titularitat. Les noves necessitats de la població, molt diferents de les de fa 30 anys, obliguen a definir unes línies de modernització i progrés del sistema que permetin dotar-lo de major eficiència i agilitat. Cal, doncs, una evolució del sistema sanitari, per tal d'afrontar amb èxit els reptes que ens planteja el segle XXI. La Catalunya del futur exigirà disposar d'un sistema de salut millorat i sostenible que tracti les malalties dels pacients, però alhora respongui a les necessitats de salut de la població. Quins són els punts forts del model actual? Quins en són els punts dèbils? Quins són els reptes a superar? Avui, aquí a Catalunya segle XXI, parlem de construir sanitat. Comencem. Bé, som aquí de nou, Catalunya segle XXI, anem a parlar avui de salut, anem a parlar de sanitat i la Maria ens presenta tot seguit els convidats d'avui. Sí, avui tenim a la Marina Geli, que és llicenciada en Medicina i especialista en malalties infeccioses, la SIDA, la prevenció comunitària i disminució psíquica. Va ser responsable mèdica del Centre Joan Riu, el Consorci Sant Gregori, l'Associació Pro Persones amb Disminució, l'Associació Comunitària Antisida de Girona i la Federació Catalana ONG SIDA. És membre actualment del Col·legi Oficial de Metges de Girona i de l'Acadèmia de Ciències Mèdiques. Va ser la consellera de Salut de la Generalitat de Catalunya entre els anys 2003 i 2010 i és coordinadora estratègica a la Universitat de Vic. Tenim també el Ferran Ribas, que és estudiant de Ciències Polítiques, i l'Eric Delgado, que és estudiant de Ciències Polítiques, està fent les pràctiques al Bioinstitut d'Oncologia de la Vall d'Hebron. Així doncs, per començar, podríem situar quin és l'estat actual del sistema de salut a Catalunya. Està fort o hauríem de tractar-ho més? Està fort, és fort. El que passa que té fragilitats. És un sistema construït des de fa ja molts anys, amb un model, com deia el Jaume Marfany, propi, perquè aquí, de fet, cal recordar, jo crec que a més explica molt bé el que ha passat a Espanya i a Catalunya. Catalunya és la primera comunitat autònoma, que encara en diguem així, on diuen així, que demana, reclama les competències sanitàries dels anys 80, 80, Tarradellas. Sí, perquè de fet les competències sanitàries no les vol ningú. No, com les presons, que vull recordar que l'única comunitat que té gestió de presons és Catalunya. Però Catalunya ja, al 80, amb el govern Tarradellas, demana, conseller Ramon Espasa, recordin el govern d'unitat, demana competències que emanen ja de l'Estatut del 79. I a partir d'aquí nosaltres teníem un model sanitari propi, que venia dels gremis, de l'Església, Sant Joan de Déu, comunitats religioses, ajuntaments que havien tingut que assumir hospitals que venien de l'edat mitjana, Sant Pau, que és una mixtura entre l'Ajuntament, que té 6 segles, només 6 segles d'història, i tot això es va anar fent, es va fer un primer mapa sanitari l'any 80, que es va refer el 2006, i per tant, fixi's la continuïtat que hi ha hagut d'aquest model i després es consolida amb una llei pròpia l'any 90. I cap govern l'ha canviada, excepte el 2012, perquè aquí hi havia un acord, diríem, molt important de totes les formacions polítiques
que nosaltres, el fet d'estar empadronament, és igual a dret al sistema sanitari públic, aquesta asseguradora pública que te dona dret a una sèrie de prestacions, no totes, però bastantes, diríem, en termes internacionals, encara queden fragilitats que ho podem comentar-ho. I això s'estronca perquè encara el 2010 aprovem una llei d'universalització efectiva, perquè encara havien quedat, per exemple, els advocats liberals que no tenien, determinats religiosos que no tenien, i el sense sostre, que és una contradicció, els que més ho necessiten, com que no tenien casa. Per tant, en fi, vam reformar-ho, es va aprovar per unanimitat el 2010. Fixi's les coses, els consensos que s'han trencat en els últims anys, i veníem d'un període de creixement poblacional a Catalunya. Per tant, aquest és un sistema que ha resistit moltíssim, que s'ha adaptat a canvis poblacionals. En un segle hem passat de morir-nos de part, de morir-nos de malalties infeccioses, de morir-nos d'accidents, a morir-nos molt més grans, per sort, de malalties vasculars, de càncer, de malalties respiratòries, de demència. És a dir, però ha resistit un altre canvi extraordinari, que és passar de 6 milions a 7 milions i mig, amb indicadors bons, bastant bons, amb fragilitat. I això s'estronca, i especialment aquest últim any, entre altres coses, perquè s'estronca un consens bàsic, que és la universalitat. Aquest sí que és un element el més important. I aquest és un motiu pel que jo crec que a Catalunya cap llei ni cap govern estatal permetrà canviar, perquè jo crec que hi ha una aliança extraordinàriament important entre els professionals sanitaris i la majoria de la societat catalana, que no vol perdre un element substantiu, que és que aquí tothom que està empadronat, i fins i tot, evidentment, les persones sense sostre amb més motiu, que els empadronem a l'ONG que els atén, o a la persona que els acull, o a l'Ajuntament. Podríem dir que tothom té garantit el servei sanitari? Tothom té garantit, però el 2012 el Partit Popular, amb un decret llei, diu que això, amb les persones que estan amb irregularitat administrativa, no tenen dret. Però Catalunya legisla que, amb independència de les que tenen accés pel fet de tenir un assegurament, estar assegurades, per dir-ho així, a compte aliena o siguin autònoms, legisla que els hi donarem des de Catalunya una targeta sanitària. Aquest és un gran consens que es tracta, però ara, amb el 155, perquè més el conseller Comín torna a legislar en base d'aquest canvi del 2012 una nova llei que s'aprova ja no sense el Partit Popular ni Ciutadans, però continuem dient que la norma a Catalunya és que tothom ha de tenir dret a l'accés, i ara l'han recorregut al Constitucional, la norma. Per tant, està en perill quelcom, no és un tema de provisió qui gestiona el servei, està, perquè a vegades ens perdem amb els conceptes, amb la jerarquia dels temes. No tot el món té, de fet molt pocs llocs al món poden afirmar que tenen dret, per fet d'estar empadronat, per ser una persona empadronada, a accés a un sistema sanitari de servei públic. Una altra cosa és la gestió, que per al model històric, etc., però els tinc que dir que el 90% dels serveis sanitaris estan en mans de, o bé directament de la Generalitat, o d'ajuntaments o d'entitats sense ànim de lucre. El lucre en la gestió de serveis sanitaris, en contra del que diu a vegades la gent, és minoritari. Una altra cosa és que el 26% dels catalans, més o menys en aquest moment, 27%, tenen una assegurança privada complementària. I és evident que el món de l'assegurament, que està canviant internacionalment, vol penetrar a Catalunya, i segurament hi ha lobbys importants que no entenen com no trenquem aquest model de l'assegurament públic i de la certa qualitat, amb malaltia greu, alta qualitat. Perquè aquí la malaltia greu o la malaltia urgent i emergent no tinguin cap dubte. La gent sap perfectament, inclús amb rentes altes, a on anar. Això continua sent així, continua. Una altra cosa és les llistes d'espera, que podem parlar-ne de les fragilitats, però la fragilitat més important és que l'Estat va fer el 2012 un decret llei d'Estat dient que ja els espanyols no tenien dret, els que estaven en irregularitat administrativa, a la targeta sanitària, que Catalunya legisla perquè ho tinguin des de Catalunya i que ara aquesta llei està constitucional. Però les coses no es canvien a cop de llei. Jo n'estic convençuda que hi haurà, i hi ha de fet insubmissió, encara no sabem què determinarà constitucional, però aquí sí que hi ha una aliança i que crec que aquest és el punt, un dels punts. L'altre punt, evidentment, en parlarem, és el finançament, que tenim un infrafinançament històric agreujat, evidentment, els últims anys.
que de fet el col·lectiu que deixa de banda aquesta llei és els col·lectius més vulnerables, que són persones migrades, en moltes ocasions dones. Llavors estic d'acord, i si a sobre això se li suma una època dura de crisi on hi ha hagut unes fortes retallades i tot, doncs al final el sistema de salut acaba perillant. I no només això, mira, us explicaré el cas de la meva filla que viu a Mèxic. La meva filla viu a Mèxic i ara vol tornar i no té targeta. No, perdonin, no és, evidentment, el col·lectiu a Catalunya que més podria patir és aquelles persones que no tenen treball i que per tant no tenen seguretat social o no són autònoms o treballen per compte aliena i per tant no podrien demostrar que tinguin, perquè ells volen vincular-ho en el tema del treball i de l'assegurament de les seves famílies tornant al passat, diríem, que això havia succeït en època franquista quan comença això que encara la gent diu seguretat social. La gent quan va a Vall d'Hebron encara va a la residència del Seguretat Social. A Girona encara el Trueta, la gent més gran em diu me'n vaig a la residència. És que tenim una edat, és la seguretat social. I la gent diu la seguretat social em paga el sistema. No, perquè ho vam treure el 86 amb la llei general de sanitat, per sort nostra, perquè vam equilibrar el sistema de pensions, que és l'altra cosa que aquí, el 86 es treu el finançament de Espanya, vull dir, el sistema sanitari no es paga per les cotitzacions de seguretat social, sinó per impostos generals. I això va permetre durant molts anys que la bossa de les pensions i les prestacions d'atur no patissin el tema de només que és faltat que no ho haguessin fet, perquè mirin vostès com estan. Per tant, aquí s'ha de ser molt clar, jo crec que és un dels grans temes a preservar, ho diu l'OMS, els sistemes han de ser universals, no només en assistència, sinó en salut pública. Aquest és un tema substantiu, és a dir, en vacunacions, aquí tenim un alt índex de vacunacions, però no vull ni pensar amb els canvis migratoris poblacionals, de mobilitat de la gent que hagués passat si no haguessin tingut un sistema universal. És que no vull ni pensar-ho en moltíssimes coses, és que no m'ho imagino, no m'ho imagino. I a més hi ha un altre element molt important, que és el que va passar als Estats Units amb la crisi. Quan la gent les rendes baixen, si al damunt has de pagar el teu sistema sanitari, ets molt més pobre. Perquè nosaltres estem donant una renda amb espècie, ens estem donant, no és que ens ho donin, ens ho paguem amb els impostos i per tant aquest és un element que a vegades no tenim consciència del que passa per exemple als Estats Units. Fixis vostès, el Trump, el primer que fa és vol desmuntar l'Obamacare, que era un sistema, el model americà és molt diferent, però que 20 milions de nord-americans, gràcies a l'Obamacare, que és un sistema que va liderar el president Obama, doncs va tenir accés. Quan hi ha tota la crisi financera, les subprimes i tot això, la gent ha de triar entre l'hipoteca de la casa i l'assegurança mèdica. Fixa't totes les pel·lícules que tothom negocia, sempre és un problema. que ho veieu, que negocia la pòlissa dental, no? El meu contracte de treball va amb assegurança mèdica, va amb assegurança mèdica familiar, això és una cosa que en el nostre món, o pensionistes amb pensions de 600 euros, que no vull ni imaginar-m'ho, que hagués caigut un sistema universal finançat per impostos. Jo el defenso. Has parlat de finançament. Actualment com es financia el sistema sanitari? I si això, ja has dit que estava poc finançament, que hi havia poc finançament, però com hauria de ser? Com és i com hauria de ser? Aquí també és la història de fracàs del model d'Espanya, perquè això de sanitat explica moltes coses. És a dir, aquí Catalunya des de l'any 80 té traspassos sanitaris, ja se li traspassen amb pocs diners, però abans hi havia finançament finalista des de l'estat espanyol, que és el que cotitza la gran bossa d'impostos, cap al sistema sanitari de totes les comunitats autònomes, d'acord? A mesura que es van traspassant la sanitat, que és el 38% del pressupost de la Generalitat, recordo, a mesura que Espanya es queda sense sistema sanitari de gestió, l'any 2000 es deixa de finançar finalistament el sistema sanitari i va a la bossa comuna del finançament de les comunitats autònomes. Per tant, com que ja venien d'un històric d'infrafinançament i a sobre escanyada, en aquest cas Catalunya, des del punt de vista de dèficit fiscal, els diners surten de la bossa que té per finançar la Generalitat.
I afegeixin aquí la llei de la dependència, que és una llei d'estat infrafinançada per l'Estat. I la bossa és aquesta. Estic parlant en època de més ingressos. Quan baixen els ingressos, és que és així, va caure el 18%, això de les retallades que en diguem, s'ha de ser una mica rigorós. És a dir, aquí cauen els ingressos per raons de la, diríem, crisi econòmica, cau perquè tenim, a més, un dèficit fiscal molt important i, clar, és tan gran el sistema sanitari que, bé o no, baixa el finançament encara més o menys un 18%. Ara s'ha recuperat, però encara no estem en el nivell del 2010. Però teníem un infrafinançament crònic. Nosaltres, en termes de PIB, que és com s'ha de parlar en el món, o de despesa per càpita, que és com ens hem de comparar en el món comparable amb nosaltres sistemes, necessitaríem finançar-nos un punt i 2 punts quasi del PIB més. No arribem al 5% del PIB amb despesa pública i un 2,5 aproximadament amb privat, vol dir de butxaca, el que paguem quan anem al dentista privadament o la pòlissa d'assegurament, d'acord? O les ulleres o tot això que no entra a cartera pública, que Déu-n'hi-do. En el context europeu, Catalunya, els catalans gasten més en despesa privada, no tant en pòlisses, sinó amb el que ens financem directament. Audífon, ulleres, dentista, etc. Medicaments. Tot allò que no entra... Exacte, per tant, aquí encara teníem moltes coses a revisar i partim, i per tant, el sistema sanitari explica com Espanya s'ha perdut. El que està en crisi és Espanya, en fi. Perquè quan ells deixen de tenir el sistema sanitari, deixen de tenir el sistema educatiu, doncs mira, perdoni, escolti, és a dir, és que si sumem a la despesa sanitària més la despesa educativa, 38% més el 18%, vostès imagini's, de la despesa de les comunitats autònomes. Aquí sumem Mossos, sumem justícia, sumem presons, tot això, una part dels serveis socials molt important, que la falta de diners que venen de la dependència, amb una llei estatal, tot això és el que tenim. Per tant, aquesta és una història d'infrafinançament crònic, de dèficit fiscal, de mals traspassos inicials i, evidentment, que nosaltres necessitem invertir més en el sistema sanitari. El sector a la meva esquerra, com ho sí. veieu? Voleu afegir alguna cosa en aquest tema? Sí, relacionant una mica amb el que deia l'exconsellera, trobo que és molt positiu el fet que aquí a Catalunya una gran àmplia part de la societat estigui a favor d'una sanitat inclusiva, d'abarcar tota la gent possible. Potser aquest mateix debat, si l'estiguessin tenint als Estats Units, el debat no seria com millorar la sanitat pública o com fer-la més inclusiva o més per tots, sinó si realment la necessitem o no. Per tant, trobo que és positiu que tots els que estem en aquesta taula partim d'aquesta base de que ha de ser una sanitat gratuïta, pública i de qualitat, i òbviament universal. Tenim una... Ara això ho he dit massa fàcilment, Com et dius, perdona? Ferran. Ferran, perquè aquí hi ha hagut un canvi amb Ciutadans. Sí. Ciutadans el 2010, en la llei aquesta d'universalització efectiva que en vam dir, per aquests subgrups que eren 40.000, imagini's, 40.000 persones que, tot i que els donaven assistència, no tenien dret a la targeta, que eren això, el cos d'advocats liberals, els monjos de Montserrat, els monjos de Montserrat, en fi, hi havia i el sense sostre. Van dir, acabem de fer una llei. I Ciutadans i el PP va votar a favor. En canvi, posteriorment, Ciutadans, que té pes a Catalunya, molt més pes que el Partit Popular, ja no està d'acord en que tothom estigui, amb quina estigui de situació d'irregularitat administrativa, tingui dret a la targeta sanitària. És a dir, compte, perquè aquest consens es trenca i de fet està trencat amb el PP, que és la primera vegada a la història, perquè havia passat època d'Aznar, ningú havia canviat la llei general de sanitat, aquí mai ningú havia qüestionat aquesta universalitat, i ara jo diria que tendeixen a un model que és un model de que tothom, diríem, tingui la seva asseguradora, encara que no gosen dir-ho, el PP per primera vegada ho diu, escolta, si anem amb un model de triar assegurament, de que no hi hagi un assegurament públic universal, i Ciutadans, amb la boca una mica més petita, però a l'hora de la veritat, aquí hi ha un risc per la banda de Ciutadans i del Partit Popular. A banda d'aquest tema importantíssim de mantenir aquesta universalitat de la sanitat, quins serien els reptes o problemes, diguem-ne, més importants als quals ha de fer front, diguem-ne, la sanitat catalana, en aquest cas? Primer hem de millorar el finançament, aquesta és una cosa, perquè això, els deia, 2 punts del PIB, un s'ha de gastar en salaris de professionals. Nosaltres tenim un diferencial salarial
és a dir, important. És a dir, paguem malament, bàsicament, els professionals sanitaris i en especial els metges, a tothom, però diríem en categories professionals comparat, sempre depèn de quins comparem, no? Però és cert que tenim una massa salarial, un cost salarial inferior, i ara està molt fràgil això, va estar molt fràgil, és a dir, per tant, aquí hi ha una prioritat de finançament. La segona prioritat és que aquests últims anys no hem fet un pla d'inversions, inversions tecnològiques. Aquí el sistema sanitari és molt canviant i et quedes enrederit ràpidament i per tant urgeix perquè és que a més veníem d'una crisi, passes uns anys, es havia fet bastanta inversió, més o menys fins al 2010, tant arquitectònica com tecnològica, però bueno, sempre estàs, i per tant ara és urgent un pla d'inversions, arquitectòniques també, però bàsicament també tecnològica. Per tant, salaris de professionals, plantilla salaris, l'altra innovació i l'altre gran reptes són temes de salut pública, el món ha canviat i també, per altre costat, el tema de llistes d'espera, que és el punt feble des de la mirada ciutadana d'un ciutadà, el punt feble del sistema sanitari és el temps d'espera, bàsicament per qüestions no urgents, però que tenen un impacte en la vida quotidiana important, que t'han d'operar d'una pròtesi de maluc o d'una pròtesi de genoll o d'una catarata, o has d'anar de visita al neuròleg o has d'anar de visita al pneumòleg, d'acord? No estic parlant, deixo fora el circuit de diagnòstic del càncer, que això funciona, en termes generals, sempre hi ha, però vaja, jo diria que funciona, hi ha dades, hi ha moltes dades en obert en el sistema sanitari, que vostès els poden entrar i es poden veure hospital per hospital, cosa que la gent no sap. Si entren a Google, central de resultats d'hospitals públics de Catalunya, de finançament públic, veuran hospital per hospital la quantitat que li dona el sector públic, les llistes d'espera, l'activitat d'urgències, etc. Però l'altre gran repte, el més gran estructural, ja quasi estructural, és l'adaptació a l'èxit, permetin que parli així, de l'envelliment. Clar, és que nosaltres, jo soc internista, vaig acabar l'any 81, soc del clínic, i pensava que curaria tota la vida. A sobre vaig ser infecciosa, vaig pensar, mira que bé, doncs vaja, ara ja me'n vaig adonar perquè jo va arribar la sida i em vaig dedicar a la sida i per tant ja vaig veure que el món no era el que jo havia imaginat, no? Però ara, si vostès van a qualsevol hospital, a qualsevol matí a Montcap, què hi veuen? Què hi veuen de persones? Bàsicament persones grans. Bàsicament persones. Home. I en aquest àmbit també hem de tractar, potser hem d'adaptar el sistema a noves malalties o nous àmbits de salut que poden sorgir, com pot ser, per exemple, la solitud en les persones grans o com pot ser àmbits com la depressió, que sovint s'han deixat més de banda. Aquests també serien uns dels reptes de coses que s'han de fer en un futur per tenir una salut que sigui inclusiva 100%, que no sigui només aquella salut que et cura en el sentit més científic, sinó que et cura en el sentit mental i en un sentit més ampli. La salut mental és una altra gran prioritat, però no només des del punt de vista assistencial, sinó des del punt de vista igual que la resta de promoció de la salut. I això no ho fa el sistema sanitari. Encara que pensem que el sistema sanitari és tot poderós i tal, moltes de les coses de construir salut es fan a fora. Com prenen força els temes de salut mediambiental? El tema de medi ambient i salut prendrà una força extraordinària. Els temes que abans deia la Maria de promoció de l'activitat física i el tema de l'alimentació, els temes de promoció de la salut mental, que vol dir moltes coses, Sí. Quantes persones grans viuen soles a Catalunya? Diguem una xifra. No ho sé, però moltíssimes. 300.000. Déu-n'hi-do. Bueno, entenen el que vull dir, i tenen de mitjana 85 anys, o no sé, dones, etc. Per tant, aquí és un món que això tampoc el sistema sanitari no ho resoldrem i el que haurà de créixer i el sector social, i les xarxes, hem muntat societats més individualistes, la gent té pressa, és a dir, la gent està agobiada, és a dir, aquí les ciutats, el món que més està repensant el sistema construir salut, dona una importància extraordinària a les ciutats. Com les ciutats esdevindran
el lloc, i de fet estan esdevinguent, i a més Catalunya tenim, ja saben que ara reclamem una Catalunya estat, però jo el que vull construir és una Catalunya ciutat, en el sentit de el barri on vius, l'escala on vius, la plaça, el medi ambient, la mobilitat, la teva capacitat pròxima d'efectivitat física, de moltes coses, de veïnatge, de no sentir-te sol. Una cosa és viure sol, perquè vols dir la 3, estar sol, sentir-te sol. Tot això forma part d'una política molt més global, no tant d'una política sanitària. Salut pública, és pura salut pública. És entendre que la salut està fortament condicionada per factors socials, és a dir, que no només està condicionada per factors biològics o genètics, sinó que està condicionada pel lloc on vius, per si ets home o ets dona, per si dus a terme una dieta saludable, si fas exercici, si fumes, si no fumes. És a dir, és un concepte més inclusiu de la salut. La salut no és només tema genètic, no és només tema biològic, és també tema social. Clarament, és a dir, els espais comunitaris idonis per construir salut són per minimitzar els determinants socials i de renda. L'escola, segur. L'escola és l'àmbit més normalitzador on aquest equilibri emocional, l'empoderament, moltíssimes coses... Això ha anat entrant a l'escola? Sí, ha anat entrant. El que passa que també li donem a l'escola tanta responsabilitat, però vaja, l'escola ha fet... L'escola, encara que la critiquem molt, és un gran redistribuïdor d'equitat, igual que el sistema sanitari. Però el sistema sanitari ha aconseguit que la mortalitat per càncer de mama a Catalunya no depengui de la renda. És un miracle, això nostre. Però encara hi ha petits matisos que criden l'atenció, perquè, per exemple, l'esperança de vida a Barcelona, depenent del barri on visquis, pot oscil·lar entre els 10 anys. Però això no té a veure amb el sistema sanitari, sinó té a veure amb la salut pública, els determinants socials. És a dir, el sistema sanitari, estrictament, parets endintre, estic dient, esclar que ajuda, seria molt superior si no tinguéssim un sistema universal. Aquests 10 anys, més o menys de vida per renda, entre barris, el sistema sanitari, per això fixi's, el càncer de mama, aquí és igual, tinguis una renta alta o una renta baixa, la mortalitat és la mateixa perquè està circuitat, perquè hi ha mamografies, ara ho farem amb el càncer de colon, etc. Ara bé, el tabaquisme, les addiccions a les drogues, moltes altres, la malaltia mental és molt més prevalent en renta baixa o en nivell cultural. El nivell cultural redistribueix la salut, És a dir, a igualtat de renda, si tu ets pobre, per dir-ho així, però tens un nivell cultural més alt, la teva salut millora. Evidentment hem de fer les dues coses, ja ens m'entenen, no pretenc perpetuar la pobresa de cap manera, però aquesta visió de salut pública, hi ha una llei de salut pública aprovada, per cert, ara no sé si l'aprovaria per unanimitat, perquè veig que la política s'ha posat així. Ara és molt complicat aprovar per unanimitat. En 2009 es va aprovar per unanimitat la llei de salut pública de Catalunya, que creava el Pla Interdepartamental de Salut Pública, de salut a les polítiques. A cada política hi has d'anar posant salut. Per tant, això s'ha de portar fins al final. I l'envelliment, l'adaptació dels sistemes a l'envelliment és el punt més feble. Hi ha una bona política de prevenció? En algunes àrees sí, en alguns temes, i l'altre, com que els canvis culturals són molt més complicats, tendeix a millorar. Per exemple, l'activitat física tendeix a millorar a Catalunya. El sobrepès, l'obesitat, tendeix a millorar. La gent comença, tothom, a pensar que aquest és un tema individual i col·lectiu. Això és molt rellevant, la mobilitat en totes les edats, etc. Tot això. L'alimentació també ha millorat, parlo sempre en termes, la salut alimentària ha millorat, la salut sexual en el sentit de part i embaràs ha millorat, tenim una mortalitat de les més baixes del món. En canvi, tenim, per exemple, 700 infectats de VIH, de SIDA, a l'any. Diu, escolti, això com ens passa aquí a nosaltres, no? Perquè... Malgrat les polítiques de prevenció, cada... Infeccions de transmissió sexual augmenten. I això, el sistema sanitari, el que ha de fer és articular polítiques amb molts altres actors, no? Clar, perquè, escolti, fem el que es pot a dintre, però a fora, amb subgrups poblacionals, veure què passa, per posar un exemple, de dir, això és pura política de prevenció. Amb vacunacions infantils anem molt bé, diríem, no?
malgrat que hi ha els antivacunes i, en fi, hi ha moltes coses, però amb algunes àrees anem bé, amb salut mediambiental hem d'anar molt millor, i per tant, però hi ha consciència, comença... Clar, però diu, com ho fem això? Si demà tots deixéssim el cotxe, demà, decidíssim tots anar amb transport públic, escolta, això, millora ja. Però, escolti, és una construcció lenta perquè hem de fer alternatives, no? M'entenen? És a dir, els temes de salut pública són molt més... Per exemple, la contaminació amb indústria ha millorat molt. Normativa europea, per cert, Això ha millorat. En termes, sempre parlo dels últims 15 anys. Hi ha coses que milloren. La salut laboral ha millorat. Ha millorat. La crisi va empitjorar la salut laboral. Les subcontractacions, etc., els accidents laborals disminueixen. Per tant, es deia escola, feina, ciutat, medi ambient. Aquests són els grans temes de salut, diríem, fora del sistema sanitari. El sistema sanitari ha de millorar en finançament, ha de millorar en accessibilitat de llistes d'espera, a part de salaris, ja t'he dit, i innovació, i adaptar-se a l'envelliment. Bé, com sempre passa en aquest programa, els 25 minuts ja ens els hem menjat de sobres. Moltes gràcies a Marina Geli per haver-nos acompanyat al programa d'avui, al Ferran i a l'Eric també, moltes gràcies. De totes maneres, ja ho sabeu, aquí simplement podem parlar durant 20-25 minuts del tema, però vosaltres també podeu participar i col·laborar en qualsevol dels temes que comentem aquí a Catalunya Segle XXI, en aquest cas el tema que hem titulat avui Construint Sanitat, i la Maria ens recorda, com sempre, com ho podem fer-ho, això. Sí, si voleu seguir l'agenda d'actes, esmenar la ponència i proposar temes, podeu anar al web futurcat.cat. Doncs no us oblideu de fer-ho, futurcat.cat, allà podeu conèixer, aprofundir en qualsevol dels temes i també, sobretot, dir-hi la vostra, que també ens interessa molt conèixer les vostres opinions al voltant dels temes. Nosaltres tornarem, com sempre, la setmana que ve. Recordeu que el futur sempre depèn del que fem avui. Fins la setmana que ve.